Volem una tele pública catalana que representi el país, No és just aquesta imatge fantasiosa del que és Catalunya, que bàsicament és com una visió del que és Osona i la zona alta de Barcelona. Volem gitanos a TV3. Dani! Què tal? Com esteu? Bé. Escolta, volem saber què és per tu la servitud. Doncs mira, jo ara pensava que la servitud per mi té a veure amb donar una cosa que tu tens als demés. Y por ejemplo, això, en los barrios de la periferia, pues sabemos mucho, ¿no? Hasta donde llegas tú, luego llego yo, ¿no? Una cosa como de asociacionismo, de estar en las calles, de compartir. Comunal. Generositat, no? Sí, per mi seria això. I també ho lligo amb el que té a veure, o sigui, amb el significat actual de les persones joves que li hem donat, no? D'esto de servir múltiples coses, pues també donar als demés, explicar-te. És que, de fet, té molt a veure amb el primer significat que li has donat, no? Perquè al final també això de serving cant, no? Servir coño, què significa? Aquestes personalitats que ens impressionen han decidit posar-se aquella roba, aquella peluca, aquell maquillatge i ens ho estan donant. Llavors és un servicio. És un servicio. Aquest look que porto és un servici, veritat, nois? Literal. Molt. Estoy sirviendo frutería de barrio, me ha dicho el Dani. Sí. Y un par de melones, ¿no? Servim fibra. Y servim masa, ¿no? Masa. Aquí hay granadas, aquí hay cerezas. I moneda, perquè últimament la fruita i la verdura també ha pujat, que no és normal. Literal. El coste de la vida nos está arruinando, amores, i parlem molt poc del coste de la vida. Sí, crec que, Glòria, a Servitud hauríem de fer un dia un episodi sobre els diners. És un tema que és tabú i que hem de poder parlar de diners. I tant, la cosa que jo gestiono molt pocs, llavors tampoc, o sigui... Però no es tracta de cuántos, sinó de cómo. No de o sea, poco si mal. I de com ens relacionem amb ell, amb la figura de la moneda, del dinero, no? Crec que és una, Yo es que manifiesto, porque me hice el reto de Deepak Chopra, y ahora, claro, sobre el dinero fluye, viene, entonces Es una yo energía me que viene y desprendo, va, sí. I además, com més folles, més diner ve. No més folles, sinó com la teva vida... Això em va sortir un vídeo, un Reels, ¿vale? Que deia, la energía del dinero y la energía romántica van juntas. Cuando te niegas a una, estás negándote a la otra. I llavors vaig començar a abrirme a la energía del amor, ¿no? Que yo estaba muy cerrada los últimos 2 años. Y de repente, nena... ¿Todo viene ligado? De verdad, o sea, fue empezar a decir, vamos a abrirnos, vamos a abrir este corazoncito. Y proyectos, curros, cositas, tal. I també de l'altre. De lo otro no, porque me hago la estrecha. Sí. Pues qué fort, perquè deien que si eras afortunado en el juego, eras desafortunado en el amor y viceversa, ¿no? És veritat. Yo en el amor no soy afortunada de momento, ¿eh? Pero no lo digo así porque hay que manifestar. O sea, en estos momentos afortunada, no. Pero lo En el seré futuro, en lo el seré. futuro. Però en realitat el de manifestar significa dir-ho en present. Sí, és veritat. En plan, soy tal, no? Soy dinero. Soy afortunada en el amor. Soy afortunada... Hòstia, joder. Tens ganes de treballar en aquell projecte. Soc, estic, ja, està passant. Tu en aquest sentit, com estàs? Què estàs manifestant últimament? Estic manifestant bingo. Yo digo mucho bingo, que me toquen todo el rato cosas buenas. Eso Qué manifiesto. bonito, me gusta. Oye, me gusta la expresión, por usarla yo. Línea o bingo, de repente. Me si gusta. quieres como... Ay, me gusta mucho. Hay que manifestar que sigan viniendo cosas buenas. Y Quan et vam trucar, vas dir línia o vas dir bingo? Vaig dir... Línia. Vaig dir... menú Mierda, completo. ¿qué me pongo ese día? No m'estranya, la pressió estètica. No, però en sèrio, estàs en un moment abundant, no? Estic en un moment de massa, però de bé. En plan, estic molt content ara mateix de com estic, però sempre parlem que, bueno, jo sempre li dic a la meva família que m'agradaria trobar moments per descansar, per parar una mica. El que no t'abunda tant és la pau, no? El que no m'abunda tant és la pau, i és la gestió del temps, i és la gestió de la meva organització. No estic servint una organització ara mateix, la meva vida. Però vosaltres no teniu... Tu pots treballar, això es pot entrenar, eh? També vinc de ser un caos. Vosaltres teniu FOMO laboral? O Sempre. sigui, jo a la que acabo un projecte...
No sé, és que a mi m'encanta treballar. Llavors, m'agafa aquest FOMO laboral de que más, entonces yo manifiesto, a ver, me voy a abrir Hinge para manifestar, Però más cosas. a mi no m'agafa FOMO perquè m'encanti treballar, que també, que m'agrada molt la meva feina, m'agafa FOMO, i aquí he de ser molt sincer amb mi mateix, a part de per precarietat i per supervivència, per ego. Jo reconec que el meu FOMO laboral, i a vegades el recreacional també, és per ego. No estoy, no voy, no lo vivo, no lo presencio. Llavors, clar, si no me contraten també és una ferida d'ego que agafin algú abans que tu, no? I crec que estic preparat per reconèixer-ho. Pues yo creo mucho, por ejemplo, yo que he hecho castings para cosas y tal, y a lo mejor no me lo han dado y tal, al final la serie acaba siendo una mierda. O sea que Dios me estaba protegiendo Però digues amb quin de un exemple. proyecto... No lo voy a decir. Digues el que nom. no me da la gana. Que no me da la gana. Proyectos de diniers, de empresas grandes, con gente chula y gente guay, pero acaban siendo una crinchada histórica y digo, gracias señor que me estabas protegiendo. Jo crec Por que eso, si rumieu una mica... Cuando ese hombre... En plan, ¿qué acaba de salir de ca- plataformas hace poco? Cariño, no, que no rumien tan. No rumeo. Pero agradecida y bendecida porque luego es eso, que nos imaginamos, yo creo, un mundo mejor de las cosas que nos están pasando en vez de vivir y agradecer lo que nos pasa. Yo creo que es muy importante agradecer, ¿verdad? Això és molt important, sí. Dani? O sigui, en plan, es súper important agrair y saber que lo que, o sea, como darle valor a lo que nos está pasando y al final que las personas que nos dedicamos pues a las redes, a la creación de contenido así, en plan, no trabajamos en una mina, ¿sabes? No trabajamos en un supermercado y al final es como que por mucho que tengamos, que sea muchas veces una mierda, que tengamos mucho tal, pero también somos unas privilegiadas y hemos de tener, yo al menos creo que Consciència. hemos de tener conciencia de eso, ¿sabes? De que no es... De que la teva integritat física no es veu aminada, la teva salut física normalment... Bueno, podem entrar. sí. Podem entrar. Però sí, no és la mina. No és la mina. O sigui, No és recollir la merda dels altres que acaben de menjar. Sí, a No vegades... sé, que es súper divertido, hermana. Sí, no sé, es divertido, yo me lo sí. paso muy bien. Sí. Yo incluso cuando las jornadas son largas y tal, o sea, rollo, hay un compañerismo y un colegueo en todo lo que tiene que ver con arte, comunicación, tal, que es que yo agradezco un montón. Però no ho romantitzis tampoc, no romantitzem la nostra indústria, que també hi ha molt ego, hi ha Sí. molt endogàmia, hi ha molt Sí. elitismo, i també hi ha molta cosa aquesta de... Hi ha corrupció, també. Sí. Sí, Corrupció també, afectiva, sí, inclús. també, sí. Y también, o sigui, per l'altra banda, rollo, ojalá todos los curros o sea, fueran, o sea, tuvieran derechos laborales garantizados, como que, ¿sabes? Vull dir, en plan, que celebremos, que nos lo pasamos bien, que dentro de lo malo, pues tal, pero que ojalá todo el mundo Exacte. currara de cosas que le gustaran. Sí, això, i també no oblidem de reivindicar pues, que les nostres indústries tenen una part, potser, a part de també precarietat econòmica, hi ha precarietat de condicions, no? Aquesta cosa de que t'obliguin a ser autònom, totes aquestes coses, llums i sombres, com tot, llums i sombres, però sí, les que són bones està bé pues això, practicar la gratitud, perquè és que a mi em passa moltes vegades que tot el rato amb aquest FOMO de mirar el futur, de preocupació de coses que ni han ocorrido aún, no estic vivint el que està passant ara, i també això acaba veient-se, no sé, aflora en salut mental i en física, és molt fort. M'ho estic treballant, m'estic quitando. Dani, tens el teu projecte de l'altra ciutat, que ens agrada molt a la Glòria i a mi, i l'altre dia se't viralitzava un vídeo en el que ni sorties, en el que feies una entrevista a un xaval i una xavala superinteressant que desgranaven el tema de mantenir el català, no? I aquesta suposada catalanitat que t'obliga a parlar-lo només si el parles perfecte. Ya se ha notado con mi... Ya se ha notado. Sí, o sigui, clar, al final jo crec que se'ns viralitzin aquest tipus de continguts i que tothom entri a opinar ens demostra que hi ha moltes ferides, molt diverses, obertes, i que hem de fer alguna cosa. Perquè moltes vegades quan reivindiquem el terme xarnego, el concepte xarnego, ens reivindiquem com a persones xarnegues, la gent ens nega la nostra identitat. Tu no et pots sentir així. Sí. Vosaltres segur que ho haureu també viscut. Sí. Y que de sobte es como, esto es un término del pasado,
ya está olvidado, i és en plan, bueno, ¿para quién está olvidado? Para ti está olvidado, i potser, si ja estava olvidado i jo necessito recuperar-ho, per què no puc reivindicar-me com això? Per què no puc recuperar-ho per continuar teixint la meva pròpia història, per exemple? Bueno, jo crec que hi ha gent que no ho entén. O sigui, que no entén el que vol dir viure una cultura a casa i viure una altra fora, perquè o sigui, la realitat és que Catalunya és un país amb una cultura, amb una llengua i tal, i si els teus avis, els teus pares van vindre de Múrcia, Extremadura o Andalusia, va haver un xoc cultural. És que no és el mateix menjar que jo menjo a casa meu que el que menjo a casa de les meves amigues catalanes. No té res a veure. O sigui, té a veure, però moltes coses no. Llavors, Ja quisieran. començant la ensaladilla rusa murciana, que es que pec a kilos, a kilos. Un día voy a hacer un tupper, os vais a morir. O sea, rollo, és que... Por favor. No, us vais a morir. Llavors, clar, em sembla curiós com es pot arribar a entendre això que és així de fàcil, no? I que potser jo no puc dir que sóc murciana perquè és que no he nascut a Múrcia, però potser també dir que sóc catalana, potser també em xirria. Hi ha una cosa en mi que diu, segura? Segura? I em sento més còmode amb el terme xarnega, i ja està. Aquesta cosa que jo crec que fastidia i que per això es nega, crec que és perquè hem fet una reapropiació igual que els mariques amb marica. Literalment. I crec que això fricciona molt. Però és que a mi ho sento molt, és que a mi m'omple de joia quan et sento a tu dir cosa. L'altre dia em vaig tornar a posar un dels teus vídeos que parlaves de la teva arribada al teu nou barri i tot el rato deies cosa a cosa, i dic, és que quin gust que ho parli així. I tu dius molt tèrmina. L'altre dia, quan vas venir a l'habitació 910, deies tot el rato tèrmina, i jo pensava, que guai. Però clar, és fora del diccionari i hi ha gent que no li gusta. Com es diu? És terme. Terme. I en el seu cas és... terme és una piscina. I en el seu cas és cosa. Sí. No? És amb aquesta S que es fa en el català, que és com una Z. Llavors, pero es que a mí me parece tan atractivo, ¿sabes? La naturalidad. No nos cosifiques a los charnegos ahora, Jordi. Me cago en la Somos puta, exóticas, somos Gloria. exóticas. Joder, tío. Pues té un punt... Me van a sacar las castañuelas. Joder, ahora, macho. ¿o qué? Pues té un punt una Joder, mica, macho. té un punt una mica egòlatra i narcisista, perquè jo també ho faig. Aviam si m'exotifica un català d'aquests, saps? Que tenen masies. Com pasta. I sí, i que sigui molt feminista i que renti bé el pito, que això a la catalanitat a vegades falta, eh? Que no ho sé, és coses que m'han comentat. És veritat que el català... Escolta, A veure. el català es dutxa menys que altres parts d'Espanya. És el que es dutxa. Sí, ets capaç de fer aquesta Sí, afirmació? sí. Però això és ciència? Hi ha estudis Jo o crec no? que són estudis perquè el català té més relació amb el que és lo francès. I com que lo francès tampoc es renta gaire, vale? Rossa per allà. I en canvi, quan ets... Tenim més a veure els murcianos amb els marroquís, vale? Que a l'islam es renten molt. Vale. Que no, Catalunya... De fet, es renten i a nosaltres... Exacte, i es renten per dins, que jo crec... Jo tinc amigues catalanes que es poden tirar-se 3 dies sense dutxar-se i es poden fer un bidet i estan impolutes. Un xeco. I jo l'estimo moltíssim, però... mira, jo soc incapaç de passar un dia sense dutxar-me. Un dia... Dos ja no. O sigui, un dia sense dutxar-me soc incapaç. Una cosa que... Això que et quedes un cap de setmana tonto a casa, saps? Bed rotting. Sí. Això encara té un passe. Sí. No, i que té gust perquè quan et fas la dutxa és placer. No sé, però potser és una idea meva. Jo crec que a Múrcia es té uns conceptes sobre la higiene com molt de quiròfan. També és veritat, la meva àvia renta els plàtans. Uau. I què Però tal? amb la càscara o, Sí, amb la després càscara, collons. Amb la Els càscara. teus pares són de... El meu pare va néixer aquí a Sabadell, però és l'últim de 6 germans que tots van néixer a Granada. Tota la meva família paterna és d'Andalusia i tota la meva família materna és d'Extremadura, de Guadalupe. I pots afirmar això de la cultura de la neteja que diu la Glòria? Jo això no ho tinc massa clar, No? no sé, no ho sé. No sé, jo per experiència pròpia és així. Però me'n refio de tu, eh? Per experiència pròpia és així. Com les estàndards de neteja a la catalanitat no tenen res a veure amb els d'altres llocs d'Espanya. Jo opino que és així. Sí. Dani, el que passava en el vídeo aquest que comentem Sí. és que el xicot, que s'expressava d'una manera eloqüent també molt sexy, deia, no prefereixes que digui esquena? No, ombro. És una de les que jo dic. Jo dic molt ombro, dic molt adelanto també. Com es diu ombro, llavors? Espatlla. Espatlla. És que clar, és que espatlla és esquena, és que ell ho diu. Llavors, és aquesta cosa de
I l'altre dia veia a un doblador valencià també fent un discurs acceptant un premi molt interessant que anava per aquí també, en plan, no és millor que el mantinguem viu i imperfecte que no que vagi morint? Mira, jo crec que justament aquest vídeo, que forma part d'una sèrie de vídeos més àmplia parlant sobre els conceptes de la xarnegó, el xarneguisme i tal, és el que millor s'ha acceptat per una gran massa de gent, justament perquè defensa parlar el català, parlis com el parlis, no? Aleshores, jo crec que és un repte que tenim com a societat, cuidar la llengua catalana, cuidar la nostra cultura, i cuidar la llengua catalana és la part més visible de la cultura catalana, perquè podem apuntar-nos o no a fer castells, però Podem fer pa amb tomàquet quan anem a veure els nostres amics de Madrid, també. per exemple, però parlar el català, mantenir-lo, doncs és una feina que podem fer en el nostre dia a dia, no? Per exemple, i no cal enfaixar-te per fer castells. Però sí que aquesta part de cuidar la cultura catalana a vegades xoca, o per algunes persones xoca, amb aquesta reivindicació de que la cultura catalana ha de ser àmplia, no? I lo xarnego, no? Moltes persones comenten és que si et reivindiques xarnego vol dir que no ets català. I jo per mi no és això. Vull dir, jo vull que la catalanitat sigui el més àmplia possible, el més diversa possible. no? I per això em reivindico xarnego. Jo crec que les persones que es reivindiquen xarnegues actualment no ho fan des d'una victimització, i si ho fan des d'una victimització, ole, perquè també ens hem d'explicar com ens sentim, però o sigui, el que volem és aportar, com hem fet com han fet les nostres famílies en los últimos años, no? Des de que van venir a Catalunya, aportar i seguint aportar a la societat, seguint aportant. A mi que m'agrada molt la lingüística, a mi m'agrada molt, soc una frica de lingüística, no? I realment aquests discursos sobre la llengua com una cosa immòbil són ridículs perquè parlaríem llatí o parlaríem iber. I no parlem ni llatí ni iber, parlem català o castellà o el que sigui que parlem, no? Les llengües com a societats evolucionen, canvien, muten, i és una cosa que és imparable. La cosa que quan tu tens una gramàtica, quan tu fas una gramàtica sobre una llengua i fas un diccionari i tot això, tal, la llengua es ralentitza. No canvia de la mateixa manera que canviava en 100 anys, potser trigarà 500 en canviar-ne tant. Sobretot si no ets flexible. Saps? Però això que la llengua canvi i les societats humanes canvien, les cultures humanes canvien, és que l'humà està per això. O sigui, des que vam néixer a l'Àfrica no hem fet més que migrar, canviar, evolucionar. Ens ha canviat el color de pell, ens ha canviat la textura de cabell, ens hem canviat les relacions, com tenim les relacions amb els nostres pares, amb els nostres germans, amb els nostres vincles sentimentals. S'ha d'acceptar el canvi. No podem ser unes bertes aroques aquí, ¿vale? Que vulguem una Catalunya ideal, preciosa, perfecta del segle XVIII, que tampoc existia, eh? Bueno, escolta, que mai ha existit. I amb la melanina justa, no?, per fer com de figurant, no?, però... Una mica de varietat. Clar, és que, per exemple, jo quan a l'altra ciutat hem fet contingut sobre el Ramadan, ¿vale? que és sobre l'iftar, no? Que és aquesta festa de final del Ramadan. Clar, l'associació que organitza el Ramadan al meu barri, a la Trinitat Vella, porta 40 anys. És a dir, 40 anys. Quant temps més ha de passar per acceptar que això és cultura de la Trini? És que és la meva cultura, això, també. Bueno, i és una part de Barcelona. No, home, perquè som uns putos islamòfobs i entenem Europa com un concepte cristià i blanc. Clar, aquí està el problema, però és que... I no ho és, i Espanya no ha sigut mai blanca, ni ha sigut mai cristiana, i, o sigui... Històricament, si rasques, no? No, són unes delulus que ens hem format sobre unes fantasies que són de quadro de postaleta romàntica, i punto. Això mai ha existit. El catolicisme. Mai ha existit una societat blanca, tal... Sí, és que mai ha existit. I és una llàstima. És una llàstima la gent que té poques mires amb tot això i que no... Sí, que... A mi és un tema, el tema de la xarnegó i el tema de la cultura, el tema de la raça i tal, que ha sigut molt important per mi, no? I el tema del victimisme, no?, que estàvem parlant, també nosaltres que som tercera generació, o segona generació, tal, no ho hem viscut de la mateixa manera que els nostres avis o els nostres pares, en el sentit de que el matxaque
quan de la llengua, saps? Joder. O sigui, si a mi em toca els collons anar amb un grup d'amigues catalanes i que m'estiguin corregint tot el rato, el meu català, que jo parlo català amb el meu pare, que he parlat català a l'escola des que vaig néixer, que he mirat tele en català, el Doraemon en català, i a mi em toca els collons això, saps? I dic, joder, solo vull sentir-me que sóc la més del grup i no hi ha manera, perquè és el tenir K, saps? Ja. A mi també m'han taladrat molt amb el tenir que... Doncs imagina't, tio, la meva àvia, que va vindre de Múrcia i que va intentar aprendre el català, però el primer dia que va intentar anar al forn de pa i parlar català, se'n van riure d'ella. La hòstia que deuria ser. Doncs també té dret a sentir-se, que ella especialment, no? Però... A queixar-se. Sí, a dir, collons, quin just, no? Porto aquí treballant i vivint des que tinc 20 anys, ja en tinc 70 o 80 i encara així no és suficient. Totalment. Llavors, per tu, Dani, quina és la manera de fer-ho amb aquest equilibri que sembla que nosaltres, des d'aquesta espècie de marge, entre cometes, que ocupem, tenim tan clar, però que hi ha certs sectors elitistes que no tant? O sigui, jo crec que és important que la gent que té poder, que la gent que té recursos, exerceixi el seu poder i doni representació. La societat catalana és diversa i és plural, i no només amb les persones xarnegues, amb les persones que han migrat en els últims anys també, que han vingut a Barcelona, a Catalunya. Aleshores, les ficcions han de ser plurals, els programes de TV3 han de ser plurals, els continguts digitals de la Corpo han de ser plurals, perquè és un melonazo, però és que a mi no em serveix que li facin un documental a Lamine Yamal, un documental sobre Rocafonda. El problema és qui té aquests micros dia a dia a la Corpo, per exemple. Qui els té, per què els té, quin tipus de societat representen, i si, per exemple, a la Trinitat Vella, que és el meu barri, el que jo conec, la gent veu TV3 o no veu TV3? TV3 es va inventar, es va fundar com a motor de canvi, no? Per una normalització lingüística. Això està funcionant avui dia? Si no està funcionant, per què no està funcionant? Perquè alguna cosa hem de fer, no només podem dir que la gent vea TV3, ¿vale? Si no la ve, ¿por qué és? La gent se sent representada, per exemple? Preguntem-nos-ho. Mira, jo tinc no és un bombazo informatiu, però tinc una declaració que em va fer un col·lega d'Instagram fa poc, i és que em va dir, fixa't amb els noms i amb els cognoms, sobretot, de la gent que està ocupant, per exemple, els informatius de la nostra tele pública. Fixa't en els cognoms. No trobaràs un García Rodríguez, no trobaràs un Menéndez Montaner. No trobaràs, perquè hi ha discriminació també a l'hora de fer inclús càstings. Ja no que el talent o la parla o la manera del català d'aquesta persona sigui A o B, sinó dels seus cognoms. Vull dir, això ja és... El tema TV3 em sembla un cunyàs tan espectacular i ho dic aquí perquè no és just. Aquesta imatge fantasiosa del que és Catalunya, que bàsicament és com una visió del que és Osona i la zona alta de Barcelona. La resta... Osona. I estimo Osona, estimo Osona, estimo molt Osona. Però no és la... Olot. O sigui, no és la realitat que vivim els catalans, no és la realitat que hi ha als barris, no és la realitat de tal. Hi ha un terme que jo utilitzo molt, que és culicaqui. És la televisió més culicaqui del planeta, que vol dir, són burgesos de classe mitja alta, acomplexats amb ser els millors catalans, i gent com jo mai serà suficient. Mai serà suficient com comunicadora, ni com a persona, ni com a artista, ni com a tal. I em sembla molt malament. Clar, a mi fins a cert punt em sembla ok i acceptable el seu complex. El que no m'agrada és que no s'accepti la diversitat i la representació... I la quantitat de nepo babies, I la representativitat que hauria d'haver-hi en els mitjans públics de la nostra ciutat, de la nostra comunitat, de la nostra província. És que tots, els locals, tots. Escolta, si TV3 un dia volen canviar tot això i em volen trucar, evidentment, poden, i podem canviar la imatge que tenim de TV3 entre totes. Però perquè lo important, jo crec, de tot això és que nosaltres no som fatxes.
que vulguem. No, vull dir, Exacte, és que a no, no. vegades No, costa, no, sí, a vegades sí. costa entendre que nosaltres no som Vox, que deia que si arribava al poder a Catalunya eliminaria TV3. No, perdona, és que nosaltres No. volem I que donem una tele... importància de defensar la llengua i de cuidar la llengua. I que volem una tele pública catalana que representi el país, de qualitat. Però és que no Però el país està significa passant. que hi hagi també, pues, a lo millor, pues, una xicota magrebí de reportera, no? Perquè és que porten, tu has dit abans, 40 anys, no? Aquí és com pues, que algú parli amb un cos no normatiu, pues, que em digui el temps, no sé com dir-te. O que digui tant i què. O que digui tant i què, exacte. I, o sigui, dues coses, entenc que les persones, perquè això també ho deien en aquest vídeo, òbviament, a la tele pública d'Espanya, la persona que fa les notícies ha de parlar amb un correcte castellà. Aleshores, és normal que aquí a Catalunya la persona que doni les... L'accentisme, que és un tema molt fotut, A què? L'accentisme és un tema molt fotut, que és bàsicament pensar que la gent que té per l'accent andalús parla pitjor o parla malament. Sí. O sigui, i que passa... I que això s'ha d'eliminar. No em refereixo a una estandardització ni a eliminar els accents, sinó em refereixo a pues, no fer en un moment donat castellanismes... O sigui, això ho entenc. Ho puc entendre fins a cert punt a les notícies, però a partir d'aquí... Estan llegint un guió, que el guió pot escriure ChatGPT en català. Sí, no, però que jo entenc la diferència entre entreteniment, cultura, no, art i informatius, ciència... Vale, això ho puc entendre. I després, una altra cosa que volia parlar és que una cosa és que se hable correctamente y otra cosa es que la gent se senti representada, que són coses totalment diferents. Sí. És en plan, si queremos realment, si volem l'èxit d'aquesta eina, perquè al final és una eina de país i tal, hola, ens hem de sentir representats. No es xirria molt com parla la gent a les sèries de TV3? O sigui, no sé si és que són molt mals actors, t'ho juro, o és que els hi fiquen unes paraules i unes coses molt rares. Jo tinc moltes amigues catalanes, supercatalanes, de 100.000 cognoms catalans. I no parlen així, tampoc. La cosa és que, pues, això, que és poc realista, no? I que a vegades representa a una certa part de la població, però no a tota, i el que reivindiquem i el que demanem és que ens representi a totes. A mi em parlen... O sigui, em xirria... T'ho juro, les paraules que utilitzen, el tipus d'entonació al parlar el català, o sigui... No és del tot realista. No, em xirria d'una manera que una sèrie de Telecinco potser no faria tant. Carinyo, hem d'anar acabant i us vull demanar la Servitud Express. Una recomanació, pensa-te-la, una recomanació d'algú que hagis vist consumit últimament i que vulguis recomanar. El meu té a veure amb això que estem parlant. Pensa la teva. Jo recomano Valenciana, una pel·li que està a Filmin, que ve d'una obra de teatre i que precisament mostra la València dels anys 90 i totes aquestes aristes que tenen a veure amb corrupció, amb cultura, amb diversitat, inclús valenciana. Jo vaig a reclamar per la servitud d'avui el Pescaïlla, un gitano català, de los pies a la cabeza, perquè també tenim una idea de la catalanitat com molt blanca, no? I potser fa uns 400 o 500 anys que no ho és tant. Volem gitanos a TV3. Volem gitanos a TV3 i jo reivindico un moment això que ha fet la Generalitat a Osaka, que ha portat a rumberos catalans i la gent a Twitter esto no es Cataluña, perdoneu un moment. ¿Cómo que esto no es Cataluña? En otro capítulo hablamos de esto. Jo recomano el nou disc de Queralt Laoz, 930, que parla també de tota esta movida. És veritat, som fans d'ella. Pues, vaya servitud. Hem servit. Escolta, el dia que hi hagi un gitano a TV3, aniré a la portada de TV3, que està a Sant Joan d'Espí, que la meva tieta viu al costat, i daré un beso en el suelo, me arrodillaré. Ja estarà. Gracias. Y besaré la puerta, y besaré el suelo de TV3. Queda servit. Queda servit. Queda servit. Queda servit.